El sindicat Unió de Pagesos ha aconseguit que els agricultors que tenen conreus amb dues bandes al túnel de Collabós, al Ripollès i a la Garrotxa, puguin circular per dins de la instal·lació amb els seus tractors. S'ha aconseguit desbloquejar l'autorització del Ministeri de Foment per tal que aquesta situació es desencallés i el trànsit als tractors pel túnel quedés obert. Jo crec que això pels tots els ramaders que estan tant per un costat com per l'altre del túnel de Collabós és molt important, perquè, esclar, les mercaderies nostres les passem d'un costat a l'altre o de la Garrotxa al Ripollès. És una font molt important que puguem baixar amb els tractors, perquè avui en dia els nostres tractors ja són uns tractors que van a 50-60 km per hora, ja són tractors ràpids, ja no és el típic tractor que tothom recorda. Els ajuntaments de Sant Joan de les Abadeses i de la Vall de Bianya, amb dues bandes del túnel, ja s'han posat en contacte amb els pagesos afectats perquè puguin enviar les sol·licituds corresponents i obtenir el permís per circular-hi amb tractors. Es contempla que aquests vehicles agrícoles puguin passar, excepte en horari nocturn, caps de setmana, a partir de divendres a la una del migdia i en dies festius. El Foment és molt reaci a deixar passar els vehicles lents pels túnels aquests i, en principi, ha recapacitat i Foment, pues, la veritat, s'ha accedit a que es pugui passar demanant uns permisos especials i tal, però vull que bé. Amb aquestes coses, vull dir, t'has d'adaptar una mica l'horari que posin. Segurament que han posat un horari per caució, pels vehicles de nit. Bueno, en principi, alguna cosa hem aconseguit, no? Si ja es pot passar dins d'un horari, ja no és de no poder passar en cap horari. Aquesta reivindicació havia pres volada des dels últims dos anys. Fins ara, els pagesos amb conreus a banda i banda de Collabós havien de desplaçar-se per la carretera de Capsacosta, que és més llarga, estreta, amb més revolts i pas obligat per camions de matèria perillosa.